Molt bona tarda. Comencem la tercera sessió d'aquest cicle de l'any 22 sobre dijous de ciència i tecnologia, l'economia de la ciència i la tecnologia. Avui parlant d'ecosistemes innovadors, hem estat parlant amb temes aquest any de transferència també, de com la recerca té implicacions en tots els àmbits. Bueno, també és important veure que l'entorn on aquesta recerca després ja dona els seus resultats també és molt important. I per tant, avui tenim el Miquel Barceló, que ara ens el presentarà, és ben conegut, però ja en dirà quatre cosetes el Jaume Miranda, per posar-nos una mica amb la seva experiència en els diferents projectes que ha anat duent a terme, doncs, de veure aquesta incidència. I sense més, passo la paraula al Jaume Miranda. Moltes gràcies, presidenta. Aquesta és la tercera conferència del Dijous de Ciència 2022. La primera, el professor Enric Banda ens va donar un escenari europeu amb els megatrends i la seva experiència al respecte, donant a la seva vegada síntesi d'horitzons. A la segona va ser el 3 de febrer el professor Jordi Berenguer, que va parlar d'una cosa que en aquest moment ja fa diversos anys, bastants anys, que es parla, que és la transferència. El coneixement, com el transformem en fets. Fets industrials, fets comercials, fets financers. Com es fa això? I en Jordi Berenguer ens va parlar al respecte. I avui tenim, i vull agrair la presència del doctor Miquel Barceló Roca en aquesta xerrada d'ecosistemes innovadors urbans, el model dels districtes innovadors. De fet, ens parlarà d'aeroports, encara que... De pistes d'aterratge. Que tenen pistes d'aterratge i tot un interland, tot un ecosistema al voltant. El seu sistema, la seva idea essencial és el sistema com a... àrea on el coneixement que genera l'acadèmia, més la tecnologia que generen les empreses, poden fructificar amb una realitat d'incubadora, ecosistema industrial, etc, etc. Però on es fica? En el fons parlarà de territori, una de les vessants del territori. Jo només voldria citar dos paràgrafs que diu: actualment calen persones amb talent perquè hi hagi una economia basada en el coneixement i generalment aquestes persones decideixen viure i treballar on pensen. On pensen que hi ha les millors condicions de vida i de treball. Promoure aquestes condicions serà una de les funcions essencials de les noves polítiques públiques. Això ho veiem al voltant del món. Els Wallis nord-americans, les àrees industrials franceses i alemanes, etc. Hi ha que dir que ell és un innovador històricament i que va ser una de les ànimes que va tirar endavant amb suport polític de el que és @22, que és dins de la nostra petita societat un paradigma de pistes d'aterratge, o sigui, territori d'una gran ciutat que s'acondiciona adientment perquè el coneixement universitari més les experiències industrials més noves indústries i nou, bé, tot el que tots sabem entri en presència, reaccionin com una reacció amb catalitzadors, diguem, produïts per la mateixa administració pública i generin nous compostos, àlies, noves àrees de coneixement. Et reitero l'agraïment i il·lustren, sisplau. Moltes gràcies a tots dos. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans. Felicitació per la iniciativa de crear aquest cicle d'Economia, Ciència i Tecnologia. I jo parlaré d'Economia, Tecnologia i Territori. I, per tant, d'innovació. Havia pensat, el títol de la meva intervenció és Ecosistemes innovadors urbans, i efectivament en parlaré d'això, però havent sentit el professor Enric Banda, professor i amic Enric Banda, em va fer pensar, no? I em va fer pensar que havia de fer un preàmbul sobre la innovació.
Per tant, faré un petit preàmbul de consideració en general sobre la innovació, agafant el fil de l'Enric, i després aterrarem, com deies tu, en el territori, perquè les coses passen a llocs físics, i per tant el lloc físic juga, matters, que diuen els anglesos. No? Per tant, començaré amb aquesta breu referència. Jo, tot el que diré, per una banda, per la part d'innovació, em vaig aprendre del professor Soler Parellada, que em va dirigir la tesi. Jo vaig fer la meva tesi doctoral de l'UPC, va ser sobre el model innovador de la indústria catalana. I la seva direcció va ser fonamental per mi per entrar en aquest món, el món de la teoria i la pràctica de la innovació. A partir d'aquí, per tant, i a partir d'aquí, conjuntament amb ell també, amb l'amic Paco Soler, vam organitzar un màster a la UPC inicialment, ara està a la Universitat de Barcelona, que en dèiem Màster in Business Innovation, amb la idea de que els enginyers necessiten conèixer l'economia, perquè al final les coses, les empreses funcionen a partir de l'economia. Alguns dels que van fer va ser la carrera d'econòmiques, jo vaig fer econòmiques, però ens va semblar que podíem muntar un postgrau, vam muntar el Màster in Business Innovation, que porta més de 10 edicions, que ja és internacional, i que jo dirigeixo, i que per tant això m'ha permès anar acumulant moltíssima informació. El problema que he tingut és seleccionar-la per dedicar 10 minuts de pont en aquest tema, però faré un esforç per fer aquesta introducció, perquè jo penso que és rellevant i alhora servirà de pont amb la intervenció que em va agradar molt de l'Enric Banda. Faré, per tant, algunes consideracions prèvies sobre la innovació, després ja entrarem en innovació i territori, i després explicaré el model que avui s'està aplicant al món de districtes innovadors, que són els ecosistemes innovadors urbans. Quatre idees sobre innovació, que algunes coses ja les va dir l'Enric. La innovació la fan i es fa a les empreses. La innovació la fan a les empreses, passa a les empreses. Segon, les activitats d'I+D i d'innovació són processos diferents. Recordo que ell deia que no s'ha de dir I+D més I, i a més la I petita, perquè aquesta I petita és molt important per l'economia i pel futur d'un país. No? Per tant, una cosa són les activitats d'I+D i les altres són les activitats d'innovació i que hi ha sectors, hi ha vegades que hi ha interrelació entre ells, diguem-ne, no? Però no necessàriament, com veurem. Tercer, el sistema innovador és un sistema complex, i la senyora Donella Meadows fa molts anys que ens ho va explicar. El sistema innovador és un sistema complex que vol dir que hi ha molts agents i molts elements interrelacionats. I, per tant, o l'entenem amb la seva complexitat o simplificarem i, per tant, no l'entendrem. I el quart és que el procés innovador s'ha accelerat i apareixen funcions exponencials. I per tant aquest és el marc. Les empreses, la innovació és un procés que funciona no necessàriament, no depenent de les activitats d'I+D. El sistema innovador és un sistema complex i per tant hem de fer anàlisi de sistemes, si no, no l'entendrem. I el procés innovador s'ha accelerat perquè han aparegut funcions exponencials, com veurem també. A partir d'aquesta introducció, els que recordeu el professor Franz de Copenhague, doncs ens posaven magnífiques exemples del seu enginy. I això és un cotxe fantàstic, que a més no gastava gasolina. Ara, això és una innovació? On és? N'heu vist algun d'aquests pel carrer de Barcelona? No n'heu vist cap. Jo tampoc no n'he vist cap. Per tant, el que és determinant d'una innovació és l'accés al mercat. Si no hi ha usuaris, si no hi ha gent que utilitza, li donarem el premi a la invenció, que no a la innovació, i estarem molt contents i ens agradaria que tornés a sortir el TVO. S'innova de moltes maneres diferents. El senyor Michael Dell va innovar a partir d'innovar en el model financer i gestionar el circulant i guanyava diners amb la gestió del circulant. I el senyor Tarradellas va innovar fent en paral·lel el seu procés de l'espatec amb el de les pizzas. I el de les pizzas hi va incorporar visió per ordinador, però bé, no, que és una tecnologia a l'aire, no?
I va incorporar això perquè és important en una pizza veure si hi ha més tomàquet o no hi ha més tomàquet. Però si vas a Gurb, a la fàbrica allà, veus que hi ha la cadena un, la cadena l'altra. Per tant, era una innovació de mercat. Ell va veure que a través dels seus canals de distribució, aplicant els seus coneixements de procés productiu que ja els tenia, doncs hi va multiplicar per dos la seva facturació. Això és una innovació o no és una innovació? I aquí veuríem que es pot innovar en procés, en producte, en distribució, en marca, en experiència de client, en finances, en model de negoci, etc. Es pot innovar de moltes maneres diferents i no necessàriament a partir de la tecnologia. Aquí destaco uns flaixos, només per situar el tema de la innovació. Aquí a l'esquerra tenim un estudi on ens diuen els recursos i a la dreta tenim els resultats. A l'esquerra tenim on es destinen les empreses els recursos i es destina normalment a la innovació de producte. Associem innovació a innovació de producte, però hi poden haver innovació en les finances, hi poden haver innovació en els models de negoci, hi poden haver innovació en el delivery. I tenim molts exemples, això és un estudi de Dublin, d'una consultora, i veiem que els recursos els destinem a unes coses que després, a l'hora de veure els resultats en termes de negoci, en termes de facturació, veiem que és a l'inversa. Perquè una innovació en model de negoci, que hi veiem molt poc, té uns efectes econòmics enormes. Per tant, hem de procurar entendre el procés, la complexitat del procés d'innovació i a partir d'aquí actuar a nivell de les empreses. Un pas endavant que es va donar molt important i que connectarà amb el que veurem després dels ecosistemes innovadors és la formulació del professor Henry Chesburg de la innovació oberta. El professor Chesburg en un moment donat va dir hi ha més talent fora que dins. Hi ha més talent fora d'aquesta sala que dins. Hi ha més talent fora d'una empresa que dins. Hi ha més talent fora de la Universitat Politècnica que dins. Si hi ha més talent fora, hem de connectar amb fora. I per tant, les estratègies d'innovació que durant uns anys havien sigut de funnel, durant el concepte d'innovació ha evolucionat molt de la gestió de la innovació. I durant uns anys, i va ser una aportació important, van dir aquesta empresa va injectant idees, els anem seleccionant, anem veient les que són més viables i al final cada any tindrem 3 o 4 innovacions. I les multinacionals durant molts anys van funcionar així. Però el Chesburg va dir, no, perquè és clar, aquí... No sé si... Aquest d'aquí, no? No, aquest d'aquí, aquest. Aquí, doncs resulta que aquesta innovació que estic generant em dona un output important, però no forma part del meu core business. Doncs ho trec i faig una spin-off. I aquí hi ha una start-up que està treballant molt bé i que a mi m'interessaria tenir-la dins, la compro. Les grans tecnològiques cada any compren moltes empreses que encara que la majoria fracassin, és igual. I per tant, vol dir que estar atent a l'entorn tant per outputs com per inputs és molt important perquè si no, no ho aprofitaríem això. I per tant anem veient que tenim un sistema complex, un sistema obert i a partir d'aquí i un sistema que evoluciona ràpidament. Aquesta corba el que ens diu és que l'automòbil va tardar 100 anys en arribar al 80% de les cases d'Estats Units i en canvi el cell phone ha tardat molt poc. És a dir, les corbes de penetració en el mercat es van posant en vertical i per tant vol dir que escolta'm, que això s'està accelerant. És una altra característica. Estem fent un repàs ràpid. Perquè apareix l'economia exponencial i el senyor Moore, president d'Intel, a partir de que va veure que hi veia una velocitat determinada d'integració de transistors, doncs va formular la seva llei. I aquí tenim, no sé si es pot enfocar, aquí tenim la primera maqueta del primer transistor, això era un transistor, i això és 1 milió de transistors a través d'un xip. Aquí hi ha ciència, 3 físics del laboratori Bell a l'any 47, i aquí hi ha tecnologia, i aquí hi ha innovació, aquí hi ha empresa. Per tant, aquí, amb aquesta imatge, il·lustrem com, a partir d'un descobriment, a partir d'un descobriment que no és una innovació, sinó que tarda un temps en arribar al mercat,
a partir de determinades aplicacions, a partir de les tecnologies planars d'integració, etcètera, i el senyor Moore va i diu, ostres, però si ell va dir cada dos anys tenim la capacitat de multiplicar per dos el nombre de transistors. Després van ser cada 18 mesos i al final va ser una profecia autocomplida. No? Aleshores, bueno, què és una funció exponencial? Una funció exponencial és aquella que té una corba així, no? Aleshores, quants transistors tenim en un iPhone? Doncs billions, 100 billions, que diuen els americans, no? 100 billions, i això era un. I per tant, això transforma l'economia, i transforma la societat, i transforma la capacitat innovadora, i accelera el procés. I això és molt rellevant. I és molt rellevant quan veiem el que veurem. Després apareixen altres funcions exponencials, i tant és així que a Silicon Valley, un grup d'empreses tecnològiques creen la Singularity University. La Singularity University només treballa amb models de negoci exponencials, organitzacions exponencials, perquè tenen una lògica i una capacitat d'enfoc, i una capacitat de transformació i, per tant, una necessitat d'enfoc d'utilitzar unes eines metodològiques diferents de les que hem utilitzat. La societat industrial era una societat lineal. La societat del coneixement és una societat exponencial. I, per tant, els mecanismes d'anàlisi han de ser diferents. I com ho farem, això? Bueno, aquí aquesta és una altra cosa que demostra l'exponencialitat. Què passa amb les metodologies per gestionar la innovació? Apareixen metodologies. I de la mateixa manera que hi ha una explosió de funcions exponencials, hi ha una explosió de metodologies. I Nesta, que és una charity britànica que treballa en el terreny, sobretot, de la innovació social, una organització molt important, es va entretenir fer el Landscape of Innovation, és a dir, metodologies que ens ensenyen, en aquest món tan complex i tan exponencial, a gestionar les innovacions. I per tant, aquí, bueno, no m'entretindré, no? Però l'Open Design, el Design Sprint, el Service Design. Service Design. Service Design, l'Imperial College i el Royal College of Arts cada any ofereixen un màster de 2 anys en què els alumnes que venen de tot el món aprenen a dissenyar els serveis. És important dissenyar els serveis, només el valor afegit del sector industrial. És a dir, la Rolls Royce passa de vendre reactors per al sector de l'aeronàutica a vendre hores d'ús d'aquests reactors. Per tant, l'altre no ha d'immobilitzar aquest producte. Això és una innovació, home, és una innovació de primer nivell, és una innovació de servei. Com es fa la innovació de servei? A través d'unes metodologies, a partir del design thinking, del systems design, etc, etc. I aquest hi veiem on hi ha una explosió. Què va passar al segle XX? Hi va haver una explosió de metodologies de gestió de la producció industrial a partir del Taylor i dels que van venir després del Taylor. I això va provocar un augment de productivitat també exponencial. I vivim d'això. I a través d'aquest augment de productivitat, doncs va créixer l'economia i es van crear les classes mitges i es van transformar els països gràcies a metodologies d'innovació. Avui tenim aquestes metodologies que estan presents i que les empreses més importants les apliquen. I que hi ha empreses que no les apliquen. Les empreses que les apliquen pugen al carro de l'economia exponencial, les empreses que no les apliquen queden al marge. Per tant, això vol dir que estem en un món que té una velocitat de canvi extraordinària, que desenvolupa eines no només tecnològiques, també metodològiques. La tecnologia està disponible, però falten metodologies. Mireu, aquí n'hi ha 80. Nosaltres en el màster, els alumnes els vam organitzar en grups, vam identificar les 50 més aplicables a les empreses que nosaltres coneixem,
i van dedicar diverses sessions a analitzar aquests diferents temes. O, per exemple, el cap de setmana que ve un professor de l'Imperial College, el màster aquest, que durant 10 hores, divendres i dissabte, explicarà la metodologia del service design. Aquelles empreses que estan en el sector industrial poden innovar a partir d'afegir valor al client amb el sector dels serveis. És a dir, sempre hi ha serveis associats a la indústria on es pot innovar a partir d'aquests serveis. Ara necessites, per dissenyar aquest servei, necessites metodologies que són les que s'expliquen aquí. Per tant, la velocitat de canvi és tan extraordinària que el que vam fer, també com un exercici a la meva vida, i això acabo la meva introducció, a la innovació, el que vam fer també com un exercici de treball, amb tallers específics, va ser, escolta, la innovació varia a tal velocitat que es van fent aportacions sobre el que representa la innovació. Hi ha múltiples definicions en l'àmbit acadèmic, en l'àmbit empresarial, en l'àmbit dels centres tecnològics, etc. El que vam fer va ser un recull de les últimes definicions d'innovació, perquè s'havien d'actualitzar, i vam fer una síntesi condensada del que enteníem per innovació. I és aquesta. I és la millor que conec, perquè si conegués una millor la canviaria. No? I fins ara no l'he canviat. No? Llavors diu el següent. Fixeu-vos que cada paraula té un significat important. La innovació és un procés. Per tant, la innovació no és la idea genial d'una persona que en sap molt. La innovació és un procés. Sistemàtic. Sistemàtic vol dir cada dia i a partir de metodologies i de sistemes. No és una cosa improvisada. Transversal vol dir que tota l'organització participa d'això. El departament de màrqueting és el departament més important en la innovació, perquè és el que detecta les necessitats del mercat. I en canvi diem, no, farem un departament d'I+D. No, no, hem d'implicar tot el personal. Transversal i obert. I hem vist que el Chesburg ens va dir que la innovació havia de ser oberta. Per tant, l'entorn és molt important si ha de ser obert. L'accés que jo tinc a la gent és molt important. Que transforma un flux continu d'idees, per tant, he de generar un flux continu d'idees amb aquesta organització. En valor per al client, si no hi ha valor per al client, no hi ha compra, no hi ha ús, no hi ha usuari d'aquella innovació, i que té com resultat beneficis sostenibles per a l'empresa. Si no hi ha beneficis sostenibles per a l'empresa, l'empresa es mor i l'innovació mor. És a dir, aquesta innovació és fantàstica. Hi ha una tecnologia nova que farà no sé què, però no és que no la compra ningú, me la compren tres. Doncs allò tancarà, diguem-ne. Per tant, i amb això acabaria la meva introducció a la innovació que us volia fer. La innovació és un procés sistemàtic, transversal i obert, que transforma un flux continu d'idees en valor per al client i que té com resultat beneficis sostenibles per a l'empresa. Cada una de les empreses, de les organitzacions, perquè hi ha innovacions socials, les organitzacions han d'innovar, els serveis públics han d'innovar i, per tant, han d'aplicar aquestes metodologies que he dit abans i han d'aplicar això. Com ho apliquem això en el món del territori, en el món de les ciutats? Com entrem en la innovació i territori? Bé, hi ha tot un bagatge, unes doctrines que han girat al voltant de la relació entre innovació i territori. Això no és un invent recent, ja hi havia els districtes industrials i molts pensadors i molts teòrics de l'economia i del territori han treballat sobre el tema d'innovació i territori, i a les societats industrials era obvi que si tenies proveïdors al costat, doncs era millor que si no en tenies. I per tant, quan va venir la SEAT aquí, va mirar que hi haguessin proveïdors, diguem-ne, no? Perquè és la cadena de relació. Per tant, la relació amb el territori és òbvia des de fa molts anys, diguem-ne, no? Però què ha canviat a partir d'aquí? Què ha canviat a partir d'aquí? A partir d'aquí ha canviat que hi ha hagut aportacions teòriques i pràctiques molt importants. Recordeu allò del Newton, de que diu cada el procés de coneixement és acumulatiu. No? I diu, doncs, vaig crear la meva teoria pujant a les espatlles de gegants. Quins són els gegants dels ecosistemes innovadors urbans? Els meus gegants. Quina és la gent
que jo considero que ha fet aportacions més importants per entendre avui la dinàmica en un context de globalització i en un context digital, per entendre avui la dinàmica que tenen els ecosistemes innovadors urbans. Una d'elles és la Jane Jacobs, que és la gran dama de l'urbanisme modern i que llegeix el seu llibre. A darrere d'aquestes persones hi ha autors, hi ha llibres, hi ha obres. I el seu llibre Vida i muerte en la ciudad és on situa la ciutat actual. I ho va escriure als anys 60. Era una precursora, no li van fer gaire cas. Però ara sí, ara se li fa molt de cas. Tu llegeixes el que deia la Jane Jacobs que havia de ser la ciutat als anys 60 i és absolutament actual. Després el Peter Drucker. El Peter Drucker és un dels meus herois perquè és la primera persona que va formular, jo penso, d'una manera raonada i lògica i molt basada en dades, l'economia del coneixement. Va dir que i en el seu llibre, sobretot, que va recopilar la seva obra, que es diu Peter Drucker Essential, doncs explica tot el procés d'explosió de productivitat del segle XX que porta que la innovació es fa afegint saber el saber, que deia ell. Per tant, innovant a partir del coneixement. Per tant, el coneixement no es pot plantejar una estratègia o una política d'innovació o de creixement econòmic sense basar-la en el coneixement. Perquè si la basem en el turisme i en llocs de treball de baix valor afegit, doncs bueno, passarà el que passa. Doncs, per tant, aquí sabem que l'entorn urbà és un entorn propici per la creativitat i que la barreja d'usos i la barreja de persona i la ciutat compacta és important. Aquí sabem que l'economia s'ha de basar en el coneixement. La senyora Donella Meadows ens va ensenyar la complexitat. A través del seu Thinking in Systems ens va explicar que les coses augmenten la complexitat com augmenta l'entropia segons el segon principi de la termodinàmica, però a nivell de ciències socials augmenta la complexitat. En part per això, però no només per això. Augmenta la complexitat, l'economia es globalitza, la fàbrica passa a ser cadena de valor, etcètera, etcètera. I la senyora Donella Meadows va escriure un llibre que va ser líder del primer informe del Club de Roma, ens va ensenyar a gestionar els sistemes, a entendre els sistemes. No pensem en sistema, pensem instrumentalment, problema-solució. En canvi, tot està relacionat amb tot i hem de pensar en sistema per entendre la complexitat del món. I el senyor Richard Sennett, amb el seu Construir i Evitar, va agafar totes aquestes teories i conceptes i els va sintetitzar en com havia de ser la ciutat del segle XXI. Per tant, jo em dec a totes aquestes persones i particularment. Després del Sennett hi ha hagut molta més gent que ha confirmat aquesta teoria que ara explicarem. La nova ciutat del coneixement és una ciutat compacta que ha de facilitar la interacció de les persones, ha de ser una ciutat sostenible. La contraposició a la ciutat industrial tradicional amb un model energètic no assumible, contaminació inacceptable, temps de desplaçaments irracionals, i ha de ser una ciutat del coneixement. A la ciutat, per tant, la ciutat que és resultat del sistema productiu, és resultat de la tecnologia i del sistema productiu i del sistema econòmic, s'ha de llogar. Això és Barcelona, el que se'n diu l'ecosistema de Barcelona, que es va publicar el 2019. Aquí hi ha molts agents, i segur que en coneixereu a molts. I aquí hi ha l'ecosistema del MIT, que és l'ecosistema del MIT. Aleshores, això és un sistema o és una suma d'agents? Això és un ecosistema? Sí. Quin és el resultat d'aquest? Això és un dibuix que van fer ells, que els hi vaig copiar. Quin és el resultat? En cada una de les processos d'innovació hi ha algun agent que ajuda en aquest procés d'innovació, siguin capital, siguin mentoring, siguin el que sigui. Quin és el resultat econòmic d'una petita universitat al costat de Boston? El resultat econòmic fa, amb un estudi que es va fer fa 5 anys, o fa més, perquè el temps passa molt ràpidament. 2 trillion revenue, el trillion americà. Els alumnes que han passat per aquest ecosistema han creat empreses per un valor de 2 bilions de dòlars, més que el PIB espanyol. Facturació. Innovació. Si hi ha ingrés, hi ha innovació, no? Per tant,
sembla que és important pensar en la lògica d'aquest ecosistema, no? El MIT, bueno, tu Josep hi has estat molt, eh? El MIT és una universitat petita, relativament, et mous molt bé per allà els passadissos aquells, i bueno, genera més que tota l'economia espanyola. Per tant, quina és la lògica d'això? La lògica és de pensar en ecosistema, de pensar en interrelacions, de pensar en coneixement. Llavors, com podem copiar el MIT? No, no el podem copiar i no seria bo copiar-lo perquè fracassaríem. Ara bé, com podem reproduir en determinats entorns urbans aquest entorn apropiat perquè l'economia del coneixement floreixi? Aquesta és la pregunta que ens fem. I aleshores, en aquesta pregunta, faré una petita incursió a la història. Perquè l'urbanisme d'una ciutat depèn de la tecnologia. Depèn de la tecnologia. M'explicaré. Al segle XIX hi va haver una persona... A Catalunya hem tingut grans historiadors. Jo vaig tenir la sort de ser alumne econòmiques del professor Jordi Nadal. I per tant vaig aprendre la història econòmica. Vaig aprendre d'ell, diguem-ne, la història econòmica. I la història econòmica és molt important. Aleshores, al segle XIX hi va haver un rus que es deia Kondratiev que va observar que l'economia evolucionava per cicles, els cicles econòmics. I ho va dibuixar, agafava diferents variables i va dir, veus, hi ha cicles. Des de la primera revolució industrial, l'economia funciona per cicles. Bueno, molt bé, ho va demostrar i era una aportació important. Als anys 30, un economista austríac que es deia Joseph Schumpeter va analitzar això dels cicles i va veure que la base dels cicles era el canvi tecnològic. I va formular la teoria o la fórmula de la... ara no me'n recordo, bueno, perquè la va formular en alemany. Però bueno, ell, en definitiva, va demostrar que en els cicles econòmics la base del canvi era l'aparició de noves tecnologies. Aleshores, quina relació té amb això amb el territori? En el segle XIX apareix un nou nucli tecnològic al voltant del vapor i al voltant de la mecanització i al voltant del ferrocarril. I això transforma l'economia dels territoris i Catalunya s'hi apunta amb aquesta revolució. Catalunya participa molt activament d'aquesta revolució perquè hi ha gent, tècnics i empresaris amb enginy que fan la revolució a Catalunya una mica més tard només que Anglaterra. Això neix a Anglaterra. Tal. I on es posen les apareix la fàbrica. I on es posen les fàbriques? El mitjà de comunicació, el canvi tecnològic comporta un canvi energètic, comporta un canvi de mobilitat, comporta un canvi d'entorn urbà. Llavors, on passa això? On és la vivenda? On hi ha el residencial? El residencial està al costat de la fàbrica, perquè els treballadors havien d'anar a treballar a peu. Després s'inventa el ferrocarril, i el ferrocarril fa que es pugui portar carbó també al Vallès i a Mataró, etc. etc. No? Però bàsicament veiem una ciutat, un nou urbanisme que expandeix la ciutat i que crea el Poble Nou, el Poble Nou de Barcelona. El Poble Nou són les vivendes de les fàbriques que hi havia als afores de Barcelona, que quedava relativament a prop del port i, per tant, es podia portar el carbó de Gales. Per tant, veiem que hi ha un model energètic distribuït fàbrica a fàbrica que transforma el calor en energia mecànica, el vapor en energia mecànica, i genera una nova ciutat. I la gent es mou del camp a la ciutat perquè té aparentment millors condicions. I per tant es crea la ciutat. A Barcelona és el Poble Nou. Què passa amb el canvi tecnològic que es produeix al segle XX, a principis del segle XX? Quins són els elements simbòlics? Els elements simbòlics és el motor de combustió interna i l'electricitat. I per tant això es dona un nou model energètic i un nou model de mobilitat. Ens podem moure. I per tant l'urbanisme canvia. I per tant la ciutat canvia. La ciutat ja no és la mateixa. I quin urbanisme apareix? Un urbanisme d'especialització dels espais. Abans els espais estaven barrejats, era la ciutat compacta, passa a ser la ciutat distribuïda. I per tant s'inventen els polígons industrials i s'inventen les zones residencials. I la gent va viure al Maresme, va viure on d'allò el que pot.
I, per tant, l'urbanisme és un urbanisme de zonificació. Es zonifica i es defineix un codi segons els usos. I aquí es podran fer vivendes. I aquí... Per què? Perquè tenim una eina de mobilitat que ens ho permet. Vale? I, per tant, veiem que hi ha una relació del nucli tecnològic amb el creixement econòmic i que aquest creixement econòmic configura un model de ciutat. Què passa a final del segle XX? Què passa a final del segle XX? La crisi del canvi climàtic, l'acord de París, el sistema de mobilitat i el motor de combustió interna entren en crisi i, per tant, hem d'electrificar això, hem de canviar el model energètic. Però, a més, apareix la globalització i, a més, apareix el... Es fa patent que per innovar i per generar riquesa necessitem el coneixement. I per tant, atraure talent per part d'una ciutat passa a ser el factor estratègic d'aquesta ciutat. Les ciutats capaces d'atreure talent són ciutats que creixen i són ciutats que es beneficien d'aquesta tercera onada de les funcions exponencials i de la complexitat. I aleshores això... a les ciutats comencen a veure, surten molts pensadors i moltes formulacions, surt el senyor Richard Florida i diu: el talent vol anar a les ciutats que reuneixen tres T's: tecnologia, talent i tolerance. I tolerance és qualitat de vida. Per tant, crear entorns urbans on hi hagi una alta qualitat de vida, on hi hagi qualitat de vida no només el temps, no només els jardins, és els serveis, és l'activitat cultural... I aquelles ciutats on hi ha una qualitat de vida important atrauran talent. Però, a més, està demostrat que la inversió d'alt valor afegit va on hi ha el talent. Per tant, si logrem crear entorns urbans que reuneixin aquestes tres T's de Florida, que després hi ha moltes aportacions addicionals, diguem-ne, que ho confirmen, la meva ciutat pujarà a l'onada de la nova economia exponencial. I si no ho fem... doncs no ho tindrem. Per què les interrelacions són importants? Aleshores, això a Barcelona, aquesta reflexió, jo estava a l'ICT, la van fer uns quants, i van convèncer l'alcalde Joan Clos, de fer un intent d'aquí, el qual és un petit miracle, perquè havia de creure molt en això. És cert que vam fer un estudi de les 20 ciutats del món més avançades, vam estudiar 20 ciutats les més avançades en l'economia del coneixement. I vam analitzar per què. I vam agafar les recerques més que hi havia hagut relacionades amb això. I aleshores ho vam presentar. Al principi, una ciutat funciona per departaments i una empresa també. En el moment en què tu planteges la complexitat i te'n vas a la senyora Meadows i dius no, és que això ho hem d'integrar i això hem de pensar en sistema, en aquell moment... doncs és nou, no estem acostumats a pensar en sistema. I per tant, lògicament, el del departament X diu, escolta, això no m'ho treguis, perquè nosaltres plantegem una gestió integral del conjunt. Nosaltres pensem que l'urbanisme ha d'estar al servei de l'estratègia econòmica i social de la ciutat i no ha d'anar per lliure. I els mecanismes de transformació urbanística que ara veurem han d'estar al servei d'aquesta transformació, perquè transformant econòmicament una ciutat la pots transformar socialment. Aquí això sembla lògic. L'any 2000 no era fàcil entendre. Aleshores, aquí tenim el 22 arroba, que la part blava és la zona industrial. Aquí hi ha 200 hectàrees de zona industrial que estaven degradades i que, per tant, es va plantejar la seva transformació. Quan la ciutat es va obrir el mar, quedava obvi que aquí hi havia 200 hectàrees, una reserva per invertir fonamental. Per tant, en què ho invertirem? Home, ho invertirem en residencial, que és el més rentable. I, per tant, hi havia tot un procés d'aprovació. Hi havia un pla per aprovació per transformar-ho. Uns quants... Jo estava en aquella època a l'ICT, uns quants persones una mica idealistes i pensant en l'impossible, doncs vam formular això, vam dir no, això ha de ser com Boston, ha de ser com Seattle, ha de ser com... i hem de fer que Barcelona, que això, que... I això em va venir dels estudis del professor Jordi Nadal, això ha sigut el territori productiu de l'economia barcelonina. I per tant ho ha de seguir sent, però ho ha de seguir sent en perspectiva al segle XXI.
A partir d'aquest, finalment, l'alcalde Clos va decidir que sí, que valia la pena intentar-ho, i es va tirar endavant. I aquest territori d'aquí, que era el panorama del Poblenou, que no hi volia anar ningú, no hi havia ni carrers, la Diagonal no existia, etc., hi havia fum, etc., doncs s'ha transformat. S'ha transformat en el motor econòmic de la ciutat de Barcelona. Avui agafes tots els indicadors i en termes d'inversió, en termes d'atracció d'inversió internacional, en termes de creació de llocs de treball, és el motor econòmic de la ciutat de Barcelona. Llavors, com es va fer això? Doncs amb el pensament sistèmic, és a dir, pensant que tot està relacionat amb tot i que, per tant, jo en aquell moment no en sabia d'urbanisme, però ara en sé una mica només, però vaig tenir bons col·laboradors i van dir, escolta, l'urbanisme ha d'estar al servei de l'estratègia econòmica i de coneixement de la ciutat. Primera premissa. Com ho farem? Doncs definim unes activitats que siguin intensives en coneixement. I per tant, què fa el planejament urbanístic? El planejament urbanístic, la modificació del pla general, un pla urbanístic defineix usos i defineix edificabilitats, bàsicament. Infraestructures, etc. Més coses, mobilitat, tal. Però bàsicament això. Doncs mira, on podies fer una indústria, podràs posar una oficina d'una enginyeria, una oficina d'una empresa tecnològica. I per tant, això ho hem de posar i per tant, com que el codi urbanístic era el 22 de la zona industrial, és el 22, encara és, doncs van dir, doncs, com una mitja broma, doncs el 22 arroba, que és el que s'assembla més a 22A, el 22 arroba. Hi ha gent que no sap de què ve el 22 arroba, però bueno, és igual. Llavors aquí hi ha unes activitats que definim, que la definició no és tan high-tech com intensiu en coneixement. Si volem innovació, necessitem determinades infraestructures de coneixement. Doncs a través del mecanisme d'allò, diguem, que en aplicació de les càrregues urbanístiques, quan tu modifiques un pla, generes una plusvàlua. En interès públic pots aplicar unes càrregues i vam dir el 10% de tot el sòl són 200 hectàrees, per tant 20 hectàrees, 20 camps de futbol, es dedicaran al coneixement, a infraestructures del coneixement, centres de formació, centres de recerca, centres d'innovació, a tot allò que representa una infraestructura de coneixement. És d'interès públic que una ciutat tingui infraestructures de coneixement? Jaume, sí. Hauria de ser. Hauria de ser, és. Aleshores, doncs van fer això, que ara per cert s'està posant en risc. A una zona que no té infraestructures de cap tipus, ni d'energètiques, ni de telecomunicacions, l'hem de posar en punta perquè volem que vingui. Per tant, ho hem de finançar. El Josep Pla, quan va anar a Manhattan, va dir, això qui ho paga? Doncs en el moment que jo plantejo aquests projectes a diferents països del món, em diuen, això qui ho paga? No, això ho pagarem amb les plusvàlues, això ho pagarem amb les càrregues urbanístiques. Bé, vam decidir que hi havia d'haver vivenda social i vam destinar el 10% a vivenda social, vam definir un nou model de mobilitat, vam intentar preservar el patrimoni industrial, que encara que les associacions de veïns ens deien que ho protegien poc, però aquest forma part del diàleg públic i social, diguem-ne, la rehabilitació de l'espai públic. L'espai públic és molt important perquè és l'espai d'interacció. I això es va fer, va ser un petit miracle i va funcionar bé, sobretot durant els primers anys. Quin és el model? El model és aquest, és a dir, definim un urbanisme al servei de crear aquests ecosistemes, definim quines activitats econòmiques, perquè una ciutat no pot ser bona en tot, una ciutat ha d'especialitzar-se. I vam definir-ho a partir de com, no de que ho diguis tu a través d'un gabinet, sinó a partir de parlar amb els agents i parlar amb empreses tractores que estaven disposats a participar, i amb universitats, etc. I en conjunt definies un ecosistema innovador i definies la governança, etc. Aquest és el model que es va començar a aplicar a partir de l'any 2000. Jo vaig gestionar la societat municipal fins a finals del 2007. Què va passar després? Doncs que es va perdre la governança i un espai que no gestiona és un espai que té dificultats. Perquè el pacte públic-privat imprescindible per crear
aquests, allò ha de tenir un cert lideratge públic per la part de la governança pactada amb el sector privat. I això va fallar i tal. Però què va quedar del model i de l'experimentació i de la prova i error, perquè hi van haver errors, diguem-ne. Va quedar el model. I aquest model avui s'està aplicant al món. Bueno, aquí hi ha una sèrie de fotos. Aquí ara hi ha la Universitat Pompeu Fabra, que li vam cedir això. Aquí hi ha una antiga fàbrica tèxtil que es va restaurar i que ara és un centre de recursos d'informació de la universitat. Aquí darrere hi ha MediaPro, hi ha RBA, hi ha empreses amb la finalitat de que col·laborin entre elles, diguem-ne, no? I per tant vam anar a crear nuclis d'interrelació. Aquest és el panorama, és tot el que queda a l'esquerra de la Torre Agbar, tot això, per tant són espais d'alta densitat. Aquí hi ha els indicadors urbanístics, però això m'ho saltaré, si hi ha alguna pregunta més concreta la podem fer. S'ha d'invertir en infraestructures, hi ha un districte, per posar només un exemple, hi ha un districte de fred i calor que comporta a partir del calor remanent de la central de Terça, del Besòs, que fa per càlcul d'enginyeria feia uns estalvis del 40%, però les últimes dades que he tingut accés ha aconseguit estalvis del 50%. En el moment en què tu planifiques un districte, pots optimitzar la gestió energètica i tenim estalvis del 50%. Home, no està malament. Si ho féssim ara, tindríem un... i amb els projectes en el que estic ara hi ha un ús molt més intensiu de les energies renovables com toca en el moment actual. En aquell moment un element estrella va ser aquest, es va crear una societat mixta pública-privada, té una concessió i ha fet totes les inversions amb els flujos de fred i calor, de manera que cada empresa, cada edifici no ha de fer la seva pròpia instal·lació. I amb això es aconsegueixen estalvi. Per tant, si hi ha una planificació d'un territori, pots introduir innovacions en aquest cas de procés energètic que t'optimitzen els recursos, en aquest cas el recurs energètic. Atrauràs inversió si ets capaç de traure talent. I Barcelona, home, aquesta posició, la platja, el clima, etc., la gent vol venir a Barcelona. Què passa com a efecte negatiu si no fas determinades previsions? La gentrificació. Si tothom vol venir aquí, pugen els preus i per tant els veïns es veuen expulsats. Per tant, has d'anticipar-te. Barcelona ha servit com a camp de prova, com a exercici de millora contínua per prova i error i del qual ha decantat el model final que us explicaré que ara s'està... Ara és un cert estàndard a nivell mundial i a nivell mundial es reconeix que la primera experimentació urbana amb una certa dimensió va ser aquí a Barcelona. No? Per tant, s'atrauen inversions a partir de que atraus talent. I el talent l'atraus si hi ha les tres T's. Hi ha la qualitat de vida, hi ha la tecnologia, hi ha el talent atrau talent, diguem-ne. El talent bon viure a llocs on tingui un projecte professional i un projecte personal. I les dues coses juguen. L'activitat econòmica inicialment és a partir de les empreses que hi ha en un territori, per tant no pots especialitzar-ho en qualsevol cosa, has d'especialitzar-ho en algo que hi ha una certa base en aquest territori. I no pots inventar algo que no hi ha res. Per atraure talent i per atraure inversions es necessiten una ciutat dues condicions mínimes que sovint a Europa s'han oblidat i que quan jo vaig col·laborar amb la Unió Europea amb el tema dels fons FEDER del RIS3, Smart Specialization, on es veien molts cadàvers per Europa per no tenir en compte això. En primer lloc, has de tenir unes condicions de partida amb estructura productiva i amb un mínim d'elements de coneixement. Has de tenir una base per competir a nivell internacional, perquè no aniràs a competir amb la ciutat del costat, vas a competir internacionalment. I per tant, has de tenir una base. I aquesta base, a partir d'aquesta base, el que has d'apostar és per sectors de fort creixement, per sectors que hi hagi una forta dinàmica a nivell internacional, perquè si no hi ha dinàmica no hi ha inversió. I per tant, l'element crític del disseny d'un districte innovador és, parlant amb els agents i amb agents concrets, veure si hi ha aquesta base productiva. Ara, en el cas de València, ara estem exactament en aquest punt.
Per tant, activitat econòmica, si hi ha aquesta base de partida, podràs fer accions de màrqueting per atraure'ls. Aleshores, a Poblenou no hi havia cap universitat, ara n'hi ha 5, no hi havia centres de recerca, ara n'hi ha uns quants, i bueno, ens vam inventar metodologies. Aquesta és la matriu de massa crítica, on situàvem els agents per diferents temes, media i contenidos, no? Hi ha d'haver empreses, institucions, espais específics, i l'urbanisme ha de permetre l'estructuració d'aquests espais. I a partir d'aquí és quan tu pots jugar a la Lliga, tu pots jugar a la Champions. La Champions la pots jugar i pots competir amb els altres perquè vens aquí, estaràs en un entorn adequat, estaràs en un entorn de qualitat, tindràs socis al costat, tindràs gent de talent que podràs contractar, etc. Si no hi ha aquest pensament sistèmic i fem purament operacions exponencials, operacions instrumentals, que ara estic pensant en algunes que s'estan fent a Barcelona, doncs senzillament això no funciona. Aleshores, quins són els resultats? Bueno, cada vegada que els poso els queden antiquats, no? Ja no els actualitzo. Bueno, doncs no sé, 90.000 treballadors, 1,5 milió de metres quadrats de superfície transformada, 18% de vivenda, 12% d'equipaments, bueno, els resultats són espectaculars. I per tant, si no hi hagués el 22@, avui tindríem problemes econòmics greus a la ciutat de Barcelona. Avui és el motor de la ciutat de Barcelona. I avui ja, per sort, ja tothom ho reconeix. I amb això acabo. Aquest és el model que gràcies a l'experiència de Barcelona s'està aplicant al món, i jo treballo en projectes aquí i a Amèrica Llatina, i ja s'ha creat una xarxa mundial en la que també col·laboro, que és el Global Institute of Innovation District, i que amb terminologies diferents sempre pensem el mateix. És a dir, una part de la ciutat que la transformem urbanísticament, gràcies a aquesta transformació urbanística creem els espais necessaris, les densitats necessàries, creem el patrimoni públic necessari per transformar aquesta ciutat, la fem atractiva a la inversió de determinada forma, i l'estratègia econòmica identifica quins espais necessito i la transformació urbanística els fa possible. I en l'estratègia econòmica tenim les empreses de partida i les empreses que es van acumular. L'èxit d'un districte és molt fàcil de notar. Passes de vendre que et compren. És a dir, nosaltres vam passar uns anys convencent, anant a Cannes, anant als diferents, amb el màrqueting, anant a les diferents fires internacionals d'això, i arriba un moment que et venen. Doncs quan et venen ja has guanyat. Perquè vol dir que ja has trobat la massa crítica. La gent ara ja ve a Barcelona espontàniament. Aleshores, necessites una base de coneixement molt sòlida, i això ho hem afegit, la transformació social. Necessites instruments d'innovació social i de transformació social perquè tu vols transformar socialment el conjunt de la ciutat. I per tant, hi ha una sèrie de mecanismes que coneixem i que explico en aquest llibre que us he portat. Això em va fer una mica de problema al llibre. Tot el que he dit i més està explicat en aquest llibre. Aleshores, la transformació social vol dir la innovació social i vol dir el connectar el sistema educatiu amb aquest motor de transformació econòmica. És a dir, una part de les persones que treballaran aquí han de sortir del sistema educatiu, de l'entorn i de la ciutat. I moltes més mesures que explico en el llibre. I això s'ha de governar en el concepte aquest anglès de governance, que és més que governar. Vol dir lideratge, vol dir gestió, vol dir capacitat d'integració, vol dir pacte públic-privat, les condicions de governança. I el que va passar a Barcelona cap a finals del primer decenni, es va perdre la governança per raons esotèriques, polítiques, de partits i coses que passen. No? Es va perdre la governança. I al perdre la governança pot passar una cosa, que passis de ser un districte innovador, un ecosistema innovador, a un conglomerat d'empreses. Perquè si no hi ha lideratge i no hi ha gestió i no hi ha implicació, per exemple, de l'espai, no hi ha un ús apropiat de l'espai, de les infraestructures de coneixement, això serà un acumulatiu d'empreses. Per tant, la governança és fonamental, has de tenir una estratègia pròpia. La governança ha de ser integradora de tots aquests subsistemes. Hi ha d'haver una unitat de gestió. El màrqueting, bueno, has de vendre al món, El món s'ha d'entrar. I la comunicació has de prestigiar la marca. Has de fer que avui el 22@ és conegut a tot el món.
perquè per aquí hi va haver una estratègia de comunicació en un moment adequat. Avui, les ciutats del món practiquen això, i les que no ho practiquen, com, i amb això acabo, com ha demostrat un professor americà que es diu Moretti, Andrea Moretti, amb un llibre que es diu The New Geography of Jobs. El títol és molt significatiu. Quina és la nova geografia dels jobs? Els jobs intensius en coneixement. On es creen els llocs de treball d'alt valor afegit? Es creen a les ciutats que creen aquests entorns innovadors. I amb això acabo i em poso a la vostra disposició. Moltes gràcies, Miquel, per aquesta molt interessant aproximació als ecosistemes innovadors urbans i moltes més coses. Tenim tres vies per rebre preguntes, els presencials, les persones que estem aquí, via el Zoom del Zoom de l'Institut i via YouTube. Els hi prego que, fent servir aquestes tres vies, aportin preguntes. En tenim una primera a la sala. Primer, felicitar-vos perquè ens hem enriquit molt, eh? Moltes gràcies. Però m'ha quedat res de saber més, que no sé si pots, si és políticament correcte, parlar de la mancança de governança que hi ha en aquesta zona actualment. O sigui, si pots... Un anàlisi de què vols dir en aquests moments, quan hi ha aquesta falta de governança en aquest sector. Sí. La governança d'aquests projectes, la pràctica ha demostrat que és crítica. El concepte de governança que ens ve de l'anglès governance incorpora diverses coses i a vegades s'interpreta aquí com a pura gestió. No, la governança no és pura gestió. La governança, com a mínim, té diversos components. Un seria el lideratge, hi ha d'haver lideratge. Un seria el consens social, el consens econòmic, per tant, la participació, el pacte públic-privat i l'altre, finalment, la gestió. Què passa quan no hi ha governança? Que tu estructures un espai determinat en el qual el dissenyes urbanísticament perquè hi hagi, et posaré algun exemple, perquè hi hagi la trobada entre el món acadèmic o el món de la innovació i el món de les empreses, I aleshores aquest espai el crees a partir de l'urbanisme, però si no el gestiones, què passa? Que una part d'aquests agents que hi ha en aquest entorn es pot apropiar d'aquest espai i pot posar unes barreres perquè la part de les empreses que estaven a dalt i la part acadèmica que estaven a baix es trobin. O pots posar unes vies. Per què? Perquè aquests districtes han de tenir una component d'integració social, per tant, d'integració amb els veïns. I per tant, tu fas unes vies perquè allà es puguin fer festivals de música. Jo recordo quan vaig visitar el districte innovador d'un barri de Nova York, allà hi havia una plaça i hi vaig anar un divendres. I el divendres a les 12... com que allà en aquest barri hi havia molts grups de jazz, organitzaven uns festivals de música de jazz. I tota la gent del voltant, de les empreses, de les universitats i tal, baixaven allà, es prenien la seva hamburguesa i dictaven. Això, si voleu, és un exemple senzill, però és un exemple de com a partir de la gestió tu pots propiciar l'intercanvi entre la gent. La innovació neix de l'intercanvi entre les persones. Quan trobem les persones, tenim idees i les intercanviem. Però si no hi ha això i una part d'allò, per exemple, una universitat, s'apropia d'aquest espai que era una plaça pública i no hi ha la gestió i el lideratge que digui no, perquè aquí jo gestionaré això i aquí organitzaré aquestes trobades i aquí hi haurà aquestes presentacions entre empreses i el coneixement, doncs espera aquesta capacitat. I un altre exemple. Si no hi ha governança, què passa? Que tu doncs has previst en el disseny inicial el que un 10% del sòl és el set arroba, tot sòl té un codi urbanístic, no? El codi del set és equipament, set arroba és l'equipament de coneixement.
si no hi ha una governança que conegui aquest per què, passes a transformar aquest equipament en un equipament ciutadà normal, amb el qual deixa d'haver-hi equipament de coneixement i, per tant, deixa d'haver-hi estructuració del territori. Expliqueu, i això podria explicar molts exemples que no són històries, que són casos reals de la ciutat de Barcelona. Per tant, és imprescindible la governança. Què passa amb la governança? Que cada cas és diferent. Jo fa 3 anys que treballo amb un projecte a Costa Rica, Sant José de Costa Rica, que, per cert, Costa Rica és un país inventat per un català. Això ho sabeu, no? Sí. No ho sabíem? Sí. Bueno, ja ho explicaré. Un emigrant català va crear la Costa Rica moderna. Però bé, això és una anècdota. Doncs a Costa Rica hi ha un marc jurídic que permet les societats públiques d'economia mixta, que són societats mixtes entre la societat privada i els poders públics. Aleshores, clar, jo no ho sabia, i a mi em va contractar el banc Interamericà d'Economia per fer aquest projecte a Sant José. Jo vaig aterrar allà i comences a parlar amb la gent i dic, quina governança, què creamos, una societat municipal, què creamos, no sé què. Doncs allà, a partir del diàleg amb la gent d'allà, va sortir que la solució era una societat mixta que ja integrés el públic i el privat. I això es va fer, i per tant, diguem-ne, el que és important és la categoria. La fórmula jurídica concreta depèn de la cultura i del marc jurídic de cada país. I per tant, el català aquest es deia don José Figueres Ferrer i era de les Terres de Lleida. Jo quan vaig allà treballo a l'edifici don José Figueres Ferrer. I els dic, oye, este es mi paisano. Bueno, doncs, per tant, perdona que m'hagi estès, per contestar-te, és essencial gestionar aquests espais perquè si no es perd l'origen i es perd la capacitat de gestió i d'integració d'aquests espais. Ara, doncs, en una ciutat amb la que treballo és una fundació, amb l'altra és una societat pública, amb l'altra és una societat d'economia mixta, etc. Però la funció hi ha de ser-hi. Tenim una altra qüestió del professor Miquel Canals. Moltes mercès, molt interessant. Sobre el marc general, són indissociables la globalització i l'acceleració de la penetració en el mercat? Pot créixer infinitament l'acceleració de la penetració en el mercat? Exemple, penetració instantània? Bueno, són dos aspectes de la realitat actual, no? La globalització té una component jurídica, té una component d'accés als mercats, té una component inclús social, cultural, etc, etc, i ha transformat el món, no? I per tant, i té una component econòmica. La component econòmica de la globalització és que hem passat de parlar d'unitats productives autosuficients a parlar de cadena de valor. Avui en dia al món hi ha cadenes de valor, és a dir, Inditex domina la cadena de valor del tèxtil seu i fa a cada funció l'interès de fer-la. Però això vol dir que si tu tens les unitats d'aquesta cadena de valor més intensives en coneixement, seràs més resistent. El que té el centre d'estratègia o de disseny o d'estratègia de màrqueting és més resistent. La Hewlett-Packard que fa disseny a Sant Cugat és més resistent que una planta d'ensamblatge. Per tant, la globalització és una realitat actual i l'acceleració és una altra realitat. Els territoris, els països, les empreses s'han de posicionar estratègicament amb aquestes dues realitats, però són dues realitats absolutament interrelacionades. Una ens determina la velocitat de canvi i una component d'aquesta velocitat de canvi és la globalització. Avui en dia no pot ser el millor del teu barri. Avui en dia has de ser un referent global i si ho ets com a ciutat, atrauràs talent i atrauràs inversions, perquè les inversions voldran anar al lloc on hi ha talent perquè afegiran més valor en la seva cadena de valor. I aquí hi ha 50.000 exemples del cas de Barcelona i d'altres. Alguna pregunta més? Deixa'm fer una pregunta pont. Tu poses... La pregunta final és... Està dimensionat econòmicament l'impacte que el 22 arroba ha tingut històricament i actualment a Barcelona? I faig una introducció a la pregunta.
Esclar, sempre ens agrada comparar-nos amb els Estats Units i posaves una diapositiva del món de l'MIT, etc. Esclar, aquest any 22 la consellera d'Universitats estava molt contenta perquè s'havien incrementat 100 milions d'euros i tenim 870 milions d'euros per totes les universitats catalanes, 870. Tu posaves com a exemple l'MIT, que té 3.500 milions. Una universitat petita. Una universitat petita, però immensa en el seu campus, i a l'Interland, perquè aquest vídeo era l'Interland que genera tot al voltant. Està dimensionat l'impacte de Roba 22 per poder dir això ha generat o genera tant cada any a la ciutat de Barcelona, dins del PIB? Sí, l'estudi més rigorós que s'ha fet és el que es va fer en ocasió del 15è aniversari, que el va fer un equip de la Universitat de Barcelona i que està a la xarxa, però podeu... Però no es fa cada any, això? Per no, veure la seva es feia cada any, però que jo sàpiga no. Però, i per tant, allà hi ha l'estudi d'impacte en quant a inversió, en quant a llocs de treball directes, en quant... Bueno, és el quadre aquell que he posat una mica, és aquell quadre que he posat. El que passa que hi ha estudi... Per tant, tenim aquell com a referència, tenim l'estudi de fa 15 anys, s'ha intentat actualitzar, però amb el rigor i amb els recursos que es va fer no hi és, i tot i que ara hem celebrat el 20è aniversari, es podia haver fet, o s'havia d'haver fet. No? Per tant, no. Ara bé, des del punt de vista de l'impacte, les recerques en ciències socials es fan als Estats Units, perquè és on hi ha diners per fer aquest tipus de recerques. No? Doncs hi ha un tal Enrico Moretti, que amb aquell llibre que us dic, un llibre que és un resum de la recerca que va fer, de The New Geography of Jobs, planteja un tema molt interessant sobre l'impacte econòmic i social. Ell diu que per cada lloc de treball, ell diu high-tech, es generen 5 llocs de treball en el sector serveis. Doncs, quan jo faig aquestes avaluacions amb alguns dels projectes que hem fet, jo no m'ho crec, el dels 5, perquè hi afegeix la frase in the long run, no? In the long run, in the long run, vol dir en el llarg termini. Estimem dos escenaris, 1-1 i 1-2. Doncs, si nosaltres generem, si nosaltres som capaços de en 20 anys, en una ciutat, construir 1 milió de metres quadrats d'oficines. Ara, amb el tema del Covid hi ha un debat sobre això, però bueno, suposem que és això. Els indicadors ara és d'una persona per metro d'oficines. Serien 100.000 llocs de treball d'alta qualificació. Si suposem de 1 a 1, de 1 a 2, estaríem creant 200.000 llocs de treball o 300.000 llocs de treball en una ciutat amb 1 milió de metres quadrats, que el 22 arroba situació final tindrà 3.200.000 metres quadrats si no ho espatllen amb la reforma urbanística actual, que també és possible. Per tant, ara, això és impacte econòmic en termes directes, diguem-ne, però després hi ha tots els termes de capital social i de patrimoni públic i de fiscalitat que són excepcionalment alts. I el millor negoci que ha fet mai la universitat, la ciutat de Barcelona, és el 22 arroba, sens dubte, en termes de fiscalitats i en temes de patrimoni públic. El 40% del sòl va a patrimoni públic. Les 180 milions d'inversió en infraestructures es paguen a partir de la transformació. Per tant, és un bon negoci fer això. Tenim aquí, espero que no siguin els russos, el professor Jordi Berenguer pregunta, fa un any l'Ajuntament de Barcelona va presentar el Barcelona Innovation Coast. D'altra banda, van creixent hubs d'innovació en àmbits diversos. Hi ha èxits com el BCN Tech City, però hi ha governança en tot això? Sí, hola Jordi. El Barcelona Tech City és un cas d'èxit i té governança perquè hi ha una empresa que ho gestiona, diguem-ne, no? Per tant, sí que té governança pròpia. Una altra cosa és voler reproduir l'èxit del Barcelona Tech City
que té unes característiques i una naturalesa i una especialització determinada, però que és un èxit important, en cada edifici públic, diguem-ne, no? És a dir, si pensem que per fet de tenir un edifici públic tindrem allà l'economia taronja, o tindrem allà l'economia blava, o tindrem allà l'economia, el meu poble diuen, de color de gos confuig, doncs probablement no pensarem en sistema. És a dir, que un èxit no necessàriament és èxit a l'hora de reproduir-lo aïlladament en un edifici, mentre que en un sistema urbà sí que pot ser això. Una segona qüestió. El senyor Xavier Goenaga, de la Unió Europea, diu: molt bé, Miquel, ¿se puede extrapolar el modelo @22 a Catalunya? ¿Cómo? Pregunta fàcil. Sí. Hola, Xavier. Estem parlant de ciutats. Aquí hi ha un gran repte amb aquests models, que és que ara tractarem a l'Ateneu Barcelonès el mes que ve, en un grup de debat que tenim sobre ciutat, que és el tema relació ciutat-país. Aquest és un tema que no està resolt. Perquè tampoc volem que hi hagi èxit a la capital i que no hi hagi èxit al país. Per tant, hi ha un repte de veure com estructurem una fórmula de capilaritat amb el territori. I això no està resolt. I hem de buscar experiències. Segona part de la pregunta. Pensant en altres, si hi ha condicions perquè altres ciutats implantin aquest model, i això ho he parlat molt amb en Ramon Gras de la Universitat de Harvard, la resposta és que sí. Tant és que sí, però que s'ha de fer bé. Tant és que sí com que el projecte de transformació del polígon sud de Badalona, que són 65 hectàrees, està fet. Aquest projecte està fet i està en un calaix. I per raons d'inestabilitat política de l'Ajuntament de Badalona, no s'ha fet. Ara bé, diríem que qualsevol ciutat pot fer-ho, home, jo no m'atreviria tant. És a dir, hi ha d'haver unes condicions de partida, hi ha d'haver una certa massa crítica, hi ha d'haver un cert teixit productiu que en determinats sectors doncs pugui funcionar. Per tant, no a tot arreu, però sí que es pot provar en determinades situacions. I en tot cas s'ha de fer l'anàlisi, i l'anàlisi en sortirà si sí o si no. Una altra qüestió d'en Jordi Berenguer. Creus que el referent 22@ s'està aplicant ara a Barcelona i en general al país? Algú deus haver contestat ja d'això, però si ho vols explícitament... Bueno, jo penso que el perdre la governança es va perdre bona part del codi genètic. I jo penso que el govern actual va entrar en desconfiança cap a... ara que no ens sent ningú, doncs va entrar en desconfiança en aquest projecte. Després, amb aquest informe del 15 aniversari, jo penso que es van donar compte de la perla que tenien a la ciutat, però no s'ha recuperat la governança aquesta. I la modificació del planejament que estan fent ara, en la qual ha entrat en calçador voler fer 30% de vivenda, d'habitatge, jo penso que patina, perquè suma més de 100. El que passa que conec les referències periodístiques i vull estudiar a fons la proposta que fa l'Ajuntament de Barcelona i que haurà d'aprovar, en el seu cas, els serveis d'urbanisme de la Generalitat de Catalunya. Per favor. Sí. Respecte, no sé, suposo també va la línia de governança, les empreses que venen és com espontani o hi ha un direccionament, no?, des de dalt per una tipologia determinada? Sí. Que forma part, no sé, de l'estratègia del conjunt, perquè potser sí, sí, segons que una configuració no es realimenta ja mateixa, no? Sí, s'intenta traure en el màrqueting, s'intenta traure empreses d'un determinat sector perquè les sinergies són més importants. Jo quan he dit allò de la falta de governança he faltat en part la veritat, perquè sí, es va crear un organisme privat, una associació privada que és 22@network, que fa les funcions que li toquen de representació de les entitats i de les empreses i fa alguna funció de substitució. Aleshores, sí que hi ha governança privada,
però des del meu punt de vista, i estic disposat a debatre-ho en públic, hi ha un dèficit de governança pública, de lideratge públic i de governança pública, amb la qual cosa es perden alguns elements del codi genètic fonamentals, com són les infraestructures de coneixement, que tenien un codi, que és el 7@, que era, per mi, és el que fa la diferència entre un ecosistema innovador i un parc empresarial. Per tant, jo demano que recuperi aquest d'allò. No per cap dret de propietat, diguem-ne, sinó en interès de la ciutat. Jo demano que recuperi i que s'adaptin alguns elements del codi genètic inicial, particularment el tema de governança i particularment el tema de les infraestructures de coneixement. Es destina el 10% del sòl a poder-hi ubicar infraestructures de coneixement, i això és fonamental per com un element clau de l'ecosistema. Jordi Berenguer segueix, diu, perdoneu, l'èxit del Barcelona Tech City és indiscutible. Ho deia en to afirmatiu. Em referia a si hi ha governança en el conjunt de les actuacions que s'estan fent. En el conjunt del hub hi ha governança. En el Tech City hi ha governança, com tu, Jordi, saps molt bé. I en la resta hi ha lideratge de l'Ajuntament. Diguem-ne, desconec si hi ha pacte públic-privat o si hi ha... Hi ha lideratge de l'Ajuntament. El meu dubte aquí no passa tant per la governança com per la naturalesa d'ecosistema innovador que això pot tenir, o l'oportunisme de pintar de blau un determinat edifici públic. Jo no sé si un edifici públic pot ser, com s'ha promogut en el pla municipal, pot ser un ecosistema innovador d'un sector determinat que normalment li posen un color, d'un sector determinat. Aquí tinc els meus dubtes. Jo penso que necessita una base més àmplia perquè això sigui un ecosistema innovador. Sempre parlem de Barcelona, més enllà de Barcelona? Més enllà de Barcelona, l'àrea metropolitana. Catalunya, l'àrea metropolitana. Catalunya tenim, no aquí, sinó tot el món, el repte d'aquesta... Boston, Massachusetts, no? La capitalitat. Necessites capitalitat per ser un referent i per tenir marca. I aleshores, per exemple, Alemanya és un territori molt més equilibrat que França, diguem-ne, no? Aleshores, a Catalunya volem un territori equilibrat. De quina manera podem distribuir aquests elements d'ecosistemes innovadors pel territori per equilibrar-lo? I això no està resolt. Jo penso que hi ha un vector que hauríem de saber aprofitar i que tu coneixes molt bé, que és el del model energètic. És a dir, per la transició energètica necessitem superfície, Catalunya té superfície, el territori té superfície, i jo penso que tindríem una gran oportunitat de posar en valor aquest factor de la superfície, però no posar-lo en valor exclusivament perquè ens paguin fiscalitat i no sé què, sinó perquè sigui un instrument d'equilibri territorial, perquè sigui un instrument de desenvolupament. El sector de les energies renovables és un dels sectors a nivell mundial que generen més activitat econòmica. Per tant, per què no canviem el registre i, per comptes de discutir si el paisatge o si no sé què, que tu ja em coneixes molt bé, perquè estem en un grup que discutim això, li donem la volta i diguem, des del territori, plantegem alternatives a desenvolupament econòmic basades en les energies renovables. I fem que creem ecosistemes innovadors a comarques que aprofitin aquest vector de creixement econòmic. Doncs això seria una possibilitat d'equilibri territorial, però ara, com tu saps, no estem en aquest registre, però hi hauríem d'estar. El professor Oriol Nel·lo ja fa molts, molts anys va escriure un llibre que es deia Aquí no. Que venia a ser la traducció catalana Not in my backyard. Estem en la fase prèvia, com tu dius, de no voler, però saber què vols encara no hi hem arribat. Però és un gran potencial el de l'energia renovable. I tant. No veig més preguntes. Presidenta, si tanques. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Miquel, perquè ens has il·lustrat molt bé de tot aquest procés, concretament del 22@ i en general del que passa al món.
I res més, només agrair-vos a tots la presència aquí i recordar-vos que tenim una conferència cada mes i que us esperem a la propera. Moltes gràcies.